Som en Daniel Calzona Rom, tenc 30 anys i des del 2012 em van diagnosticar esclerosi múltiple. Tens petites coses que potser no es veuen de fora perquè tothom et veu i diu estàs bé, fas deport, i és una realitat i espero poder-lo fer molt d'anys. Però sí que tens petites coses com de vegades potser tenir encartonada una mà o pèrdua de tacte una zona determinada del cos. El més dur jo penso que és la incertesa, no saber com estiràs en un futur. La vida d'en Dani va canviar de manera dràstica un dematí del mes d'octubre del 2012. Quan es va despertar va comprovar que alguna cosa no anava bé. Havia perdut la visió a l'ull dret. Inclús te perds aquell moment de xerrar amb algú cara a cara i mirar-lo als ulls i tu lleves tot la mirada o tens un poc com a més inseguretat. Aquell va ser el primer símptoma. Després de patir un segon brot, una paràlisi a una part del seu cos va confirmar el diagnòstic. Era esclerosi múltiple, una malaltia neurodegenerativa que a les Balears pateixen 1.100 persones. La veritat és que l'havia sentit anomenar, però potser tenia la imatge d'una persona amb una caiguda de rodes, molt malament. L'esclerosi múltiple sí que és vera que és una malaltia neurodegenerativa, se perden múltiples funcions sensorials, cognitives, físiques i en diferent grau. El més dur, jo penso, de l'esclerosi no és la malaltia en si, sinó és no saber com estiràs un futur. L'esclerosi múltiple és una malaltia de 100.000 cares. Vull dir, no saps molt bé quina serà l'evolució. Una vegada assimilat el cop, en Dani va trobar en l'esport la motivació per tirar endavant. Jo tenia dins d'escac que volia córrer un Ironman qualque dia. En aquell moment jo m'havia proposat que antes dels 30 jo havia de fer un Ironman. Tenc 30 anys i no n'he fet un, n'he pogut fer 4 a dia d'avui. Crec que aquesta malaltia també m'ha donat força per no només fer-lo, sinó fer-lo abans del que jo pensava. Creure més en que jo podia fer-lo i tenir més pressa per fer-lo perquè no sé com estiré el dia de demà. En Dani practica la versió més dura del triatló, l'Ironman. 3,9 quilòmetres de natació, 180 de bicicleta i una marató per acabar. L'esport no el curarà, però sí l'ajuda a estar millor. Em sent millor, tinc més autoestima, tens més seguretat, et sent més fort per afrontar el moment que tinguis un brot. Sé inclús que l'esport amb aquestes intensitats no et salut. O sigui, no et salut ni per en Dani ni per qualsevol persona, però també és vera que s'il·lusió és el que ens fa moure. En Dani es prepara pel seu pròxim repte, l'Ironman de Barcelona a l'octubre. Ni una inoportuna fractura de clavícula per una caiguda ni l'esclerosi li lleva l'il·lusió per seguir lluitant per dur una vida d'esport i normalitat. Si ho pens, en el fons jo penso que en el futur estiré bé. És intentar estar bé al màxim i poder fer cada dia el que t'agrada.